Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Benvinguts novament a la secció de tècniques d'escriptura. Avui vaig a utilitzar com a exemple el llibre 84 Charing Cross Road. Avui, en la secció de tècniques d'escriptura, vull parlar del format i agafaré com a exemple l'obra 84 Charing Cross Road. La vaig veure representar fa molts anys en teatre a València i m'encantà perquè l'escenari estava ple de llibres, muntanyes i muntanyes de llibres per terra, per les taules, per tota l'escenografia, era tota muntanyes de llibres. I m'encantà. Els actors eren molt bons i l'obra en si va molt de literatura. És una obra real que conta la història de l'escriptora Helen Humphrey, que escrivia guions per a sèries, per exemple, i a qui li agradaven molt els llibres antics. I escrivia cartes a la llibreria Marks & Company d'Anglaterra, situada en el 84 de Charing Cross Road, i escrivia cartes a la llibreria demanant llibres perquè li enviaren per correu edicions molt antigues o edicions molt específiques que ella no podia trobar als Estats Units. Amb el pas dels anys, l'escriptora i el llibreter fan molta amistat, mantenen, passen 20 anys i continuen cartejant-se i enviant-se material i ella estableix una relació personal amb tots els que treballen a la llibreria. Passa la relació de comercial a personal, fa amistat amb aquestes persones, s'envien coses fora dels llibres i és molt interessant. Esta obra demostra la importància dels llibres, l'impacte que tenen en la vida real de les persones i com creen aquestes relacions al voltant del fil de la literatura. A mi m'agrada moltíssim, sobretot perquè és una història real i m'agrada saber que aquestes coses han passat de veritat. Si no la coneixeu, llegiu primer el llibre, òbviament, i ja que de moment no s'està representant, teniu la pel·lícula d'Anthony Hopkins, per si la voleu veure. Jo no l'he vista, no vos puc dir si és millor que la representació teatral, però si vos entereu que en algun lloc alguna vegada es torna a representar, aneu, perquè en viu és molt més interessant. El que té de peculiar este llibre és el format. No és que sigui una obra teatral, s'ha representat en teatre, però el format és epistolar. És un recull de les cartes que enviava Helen Humphrey a la llibreria i les cartes que li responien els diversos treballadors des de la llibreria. Tenen la data, l'encapçalament, l'argument i la firma. Són cartes, és el gènere epistolar, tot i que després s'ha adaptat a teatre i a cine. Aquest és l'exemple que vull utilitzar per a parlar del format. Llibres n'hi ha molts. Sempre tendim a pensar que volem escriure una novel·la, però una novel·la no significa que tot hagi de ser narrador, ni que tot hagi de ser molt de diàleg, ni la combinació entre les dos. El format implica moltes més coses. Per exemple, una de les 3 novel·les que estic escrivint no tenia un format concret, era una novel·la i simplement tenia la seva part de narrador i la seva part de diàleg. A mesura que va anar passant el temps, vaig canviar la veu del narrador, vaig fer l'experiment del qual ja us vaig parlar en un altre vídeo, d'escriure el mateix capítol en tercera persona i en primera persona i em vaig donar la sorpresa que aquesta història funcionava molt millor en primera persona. El pas a la primera persona em va portar a pensar que el format podia ser també un format de primera persona diferent. No narrat en primera persona, com en els Jocs de la Fam, per exemple, sinó convertir-lo en un diari. Què passa amb això? Que tinc una protagonista adolescent que està escrivint el seu diari personal. El mètode que vaig seguir en realitat és com el mètode Stanislavski dels actors, que han de representar a un presidiari i estan un mes tancats en una pressió controlada per a saber què se sent i per a posar-se en el paper del personatge o encara que el director diga talleu l'escena, ells continuen en el paper fins que se'n van a casa a dormir. I aquest és el mètode d'entrar en el personatge. Clar, si estic escrivint sobre un adolescent, jo ja no tinc 18 anys, però puc tornar a intentar pensar què se sent. Clar, si éreu dels que teníeu un diari personal quan éreu joves, aneu a buscar-lo, rellegiu-lo, i si no, feu l'experiment que estic fent jo ara, que és portar un diari personal. No de mi, d'ara, de la meva vida adulta, perquè no tindria sentit. El que faig és que m'imagine que sóc aquest personatge, intento pensar què pensaria ella, què sentiria ella, i ho escric. He agafat una llibreta física, un diari físic, m'he comprat un diari, no una llibreta qualsevol, una que siga un diari personal, i estic escrivint ahí com si jo fora el personatge. I he comprovat que d'ahir el personatge agafa una veu més viva, més creïble, més realista. Jo m'imagine què seria. Intente guardar-lo per a que ningú no el trobe, intente posar-me en la pell del personatge per a que li isca la seva veu més natural. I el cas és que me resulta bastant bé. Clar, no sempre podeu posar-vos en la pell. Jo puc intentar recordar que és ser una xica adolescent, perquè jo ho he sigut, però no puc, per exemple, imaginar-me que és ser un home físic nuclear de 60 anys, perquè no tinc ni idea, ni ho podré saber mai. Però sempre que pugueu fer un acostament al personatge el més que pugueu, feu-ho. I este és un exemple d'un altre format per a textos en primera persona. En lloc d'un diari personal, cartes.
Què recomane? A mi abans de l'entrada dels e-mails i dels whatsapps i dels missatges de mòbil, a mi m'encantava escriure cartes. A mi m'agradava molt escriure a mà i m'agradava enviar postals i enviar cartes. M'encantava tornar a casa i després de les vacances i obrir la bústia, a veure qui m'havia escrit o qui no m'havia escrit. Per això, per exemple, a mi m'agrada molt en Harry Potter quan els mussols porten les cartes, perquè esperar aquesta correspondència, saber que t'han enviat una cosa o que tu has enviat una cosa i esperar resposta, no és com esperar un correu electrònic, és molt diferent i era molt emocionant i l'obries i llegies i rellegies i podies tocar i veure la lletra manuscrita d'una persona. Són moltes coses. Per tant, jo recomano que si aneu a fer, per exemple, un gènere epistolar o si teniu dos personatges, el que heu de fer és escriure-ho, agafar paper, carta, sobre, fins i tot, si cal, vos ho envieu. Aneu a correus i vos ho envieu a vosaltres mateixos. Intenteu ser el personatge que rep la carta i contestar amb aquesta emoció d'haver-ho rebut, d'esperar, de quan arriba. Intenteu introduir-vos en la ment dels personatges. Ho envieu, vos marqueu el dia que ho heu enviat, mireu què tarda, podeu contar... És una altra manera, per exemple, de ser realista a l'hora de posar dalt la data d'un enviament i d'una resposta. Si vos ho envieu a vosaltres mateixos, sabeu realment què tarda d'una ciutat a l'altra o intenteu informar-vos d'aquesta classe de coses per a donar-li realisme. Per tant, la primera persona no és només factible en un format de narrador de novel·la. Podeu fer un diari personal o podeu fer una correspondència epistolar, podeu fer cartes. El canvi de format és molt interessant perquè li dona un altre toc a la història. Un altre exemple, n'hi ha un llibre ara que també s'està fent un poc famós i que jo no he llegit encara, que es diu Croquetes i Whatsapps, de Begoña Oro. I sembla ser que el format són missatges de mòbil o de whatsapps o coses així i és un altre format. Clar, això també és un format, és veritat, més obsolet, passarà perquè està molt acotat temporalment, però és un format diferent que pot cridar l'atenció pel format en si, no ja pel que s'explica dins. Per tant, es pot variar de format, dona també molt de joc i dona personalitat a la història. A mi em resulta més creïble llegir un diari personal perquè m'introdueix més en una història d'una persona de 15 anys, de 16, de 18 anys. Les cartes també són molt interessants, en aquest cas perquè dona més la sensació com que un personatge està als Estats Units i l'altre en Anglaterra, el format de cartes dona també aquest sentit de la distància, queda molt més realista. I també teniu uns altres formats aplicables a primera persona. Podeu ser originals, podeu intentar explorar formats no habituals. A mi em crida molt l'atenció, ja sabeu els que veieu este canal, que un dels meus autors preferits és Neil Gaiman i un dels seus relats breus, que em crida més l'atenció és un relat que, a banda de per com estava escrit o pel que explicava, em crida l'atenció pel format. Era un interrogatori policial i el text eren només les respostes que la persona detinguda donava a l'autoritat que l'havia detingut o al detectiu o a qui fora. No s'especificava, però es donaven les respostes. S'inferia a través del text quines havien sigut les preguntes i es donava un poc aquesta sensació de no descriure ni parlar de quina persona li estava fent les preguntes, ni quina autoritat tenia, ni què li preguntava exactament. Teníem només les reaccions i les respostes de la persona detinguda. Era molt interessant, donava com una tensió i el fet d'haver d'endevinar una altra part del text, la veritat és que així dit de teoria és possible que no, però llegit resultava molt interessant. Vos deixo baix l'enllaç de les dades, del títol i tot perquè ho busqueu, perquè realment és un format diferent. Jo no he vist a ningú més que hagi explorat aquest format concret. Estic segura de que si ens plantegem hi haurà més formats en primera persona que també poden resultar molt interessants i que donen molt de joc a l'hora d'escriure textos. Si ja n'heu utilitzat algun o sabeu d'algun que jo no he anomenat en el vídeo i que us resultaria interessant, deixeu-m'ho per favor, com sempre, en la secció de comentaris.